Com em puc protegir del cibercrim? El cibercrim inclou moltes modalitats. La majoria són crims que ja coneixem del món físic, però a través de la xarxa. Per exemple, l'estafa, el frau, la violació de la privacitat, el robatori d'identitat i l'espam o publicitat no desitjada, entre d'altres. Tots aquests crims tenen una cosa en comú. Comencen a través de la filtració de la nostra informació. Per tant, el que cal canviar per combatre el cibercrim són les actituds que tenim els usuaris amb l'ús de la tecnologia, que sovint s'aprofiten per prendre'ns informació o estafar-nos. La norma principal és no publicar informació a través de la xarxa que no explicaries a un desconegut. Quan diem desconegut, també ens referim a plataformes o xarxes que et demanen informació. Assegura't abans que la pàgina és de confiança, per exemple, amb el certificat digital o el candau d'encriptació de dades. Però les dades que poden servir per cometre cibercrim no només es transmeten a través de la xarxa, sinó que a vegades es troben en documentació que ens envien o que portem a sobre. Hem de protegir les nostres dades també en el món físic, prenent algunes mesures de seguretat, com per exemple denunciar el robatori d'una targeta de crèdit i cancel·lar-la, triturar la documentació i factures que llancem a la paperera, tenir la bústia tancada amb clau i, si som fora, demanar a un veí que la buidi de tant en tant, i vigilar a qui donem les dades bancàries i desconfiar especialment si ens diuen que truquen del banc. També cal parar atenció on fem servir les targetes de crèdit, sobretot si som a l'estranger. Aquestes són només algunes mesures, però el més important és fer servir el sentit comú a l'hora de protegir les nostres dades. De totes maneres, si som víctimes del cibercrim, ens hem de dirigir a la justícia o als Mossos d'Esquadra per denunciar els fets.